COUCAT és l'associació de coworking de Catalunya i està promoguda per alguns espais que van considerar que es tenia que intentar buscar una unificació del concepte per poder difondre'l o posicionar-se per si en un futur té que haver una regulació o una aplicació legal en qualsevol concepte de coworking. I a part d'això, també considerar que el futur dels coworkers aniria creixent i que, evidentment, podria ser un nou mòdul de treball estable i hi ha carència a Barcelona o a Catalunya. Aproximadament, nosaltres tenim a Madrid uns 160 espais a tota Catalunya, que hi ha diferents sectors que poden fer que el concepte tingui incidència com a dinamitzador econòmic o territorial. Envers la nostra activitat ens venen molts inputs de diferents sectors per fer coses o per desenvolupar coses a través o a partir del concepte coworking. Llavors, aquests sectors passen des de la dinamització del món rural a través d'una dinamització econòmica, i això li diem, creem l'ecosistema coworking rural, les universitats i creem l'univers coworking rural, ens apareix el caire social emprenedor i és coworkers singulars, i a part tenim els sectors essencials, no? Que són contactes amb les empreses, tenim bona relació amb PIMEC, les administracions, som un interlocutor que aglutina la majoria d'espais de coworking per estar a disposició de l'administració o fer les corresponents contactes, i els propis freelancers i coworkers, que són un ventall de possibilitats econòmiques i de treball cap a les empreses que no tenen estructura per fer diferents serveis. No? Bé, ara ens trobem en un moment en què segueixen apareixent coworkings. També és cert que el fenomen coworking s'està estabilitzant en concepte. Com a model de negoci, abans era una possibilitat de que algú que promovia un coworking feia un repartiment de costos, evidentment sumava el tema del networking i dels contactes, i a mesura que vas especialitzant, el tema immobiliari o fas molt metros i és quan es converteix en un negoci, i a més aportes tot allò, i és una miqueta la tendència d'ara, o les especialitzacions de coworkings mitjos. Tenim que saltar diverses barreres. Una és la cultura de la por, del risc, encara aquí, després de 2 anys, quan ets emprenedor, ja la família, l'entorn familiar, encara et diuen si no t'estàs buscant una feina, de veritat, quan l'emprenedoria es veu encara com una massa de risc molt important. No? El tema del finançament encara és barrera a saltar, és a dir, la confiança del finançament és d'orilla, des de les entitats financeres, des dels inversors, i després també de la cultura aquesta de és mío, no? De la meva idea, si no me la robaran. No. La idea que no es fa no te la roben. És a dir, l'important és compartir-la i posar-se en acció.